Murprotec, la solución definitiva a los problemas de humedad, patrocina l'Orache. I respecte a l'Orache, Jordi Payà, què tal? Bona nit de nou. Bona nit, Adrià, què tal? Continuem parlant de calor. Sí, la veritat és que pocs canvis a la vista. Hem començat el dia amb presència d'alguns núvols baixos, ambient bascós, ambient calorós. Els núvols es desfan a migdia i tenim, de nou, temperatures per damunt de 35 graus a les comarques del centre i de l'interior. I així continuarà de cara als pròxims dies. Avui volem començar el nostre espai de l'Orache parlant-los de la canícula. A mi, personalment, és una paraula que m'agrada molt. Què vol dir la canícula? És el període de l'any, el període de l'estiu, que més calor fa, normalment comprès entre el 15 de juliol i el 15 d'agost. No vol dir que enguany anem a tindre més calor que la que ja hem patit, perquè ja estem farts de la calor, ja hem tingut una bona ració de calor, però estadísticament és habitualment el període més càlid. I d'on ve aquesta paraula? De la constel·lació Canis Major, que es veia a l'horitzó just abans de l'alba. Va fa uns 5.000 anys, veien cap a l'est, just quan començava el 15 de juliol. Aquesta constel·lació és la Canis Major, just al sud de la constel·lació d'Orió, i tenia una estrella que s'anomenava Alpha Canis Major, o com s'anomenava en grec, Sirius. Què vol dir això? Etimològicament parlant, veurem en el següent quadre, com Alpha Canis Major fa referència a Canis, a gos, a gosseta. Sirius volia dir en grec molt calorós, i per tant no és d'estranyar que també es parli dels dies caniculars, dels dies de gossos, quan fa molta calor. Això és el que tenim per davant, encara un mes on pot fer molta calor. Respecte a l'Orache d'avui, hem començat el dia amb presència d'alguns núvols en zones de litoral, com mostren aquestes imatges de Guardamar del Segura mirant cap a la mar, s'intuïix la isla de Tabarca. A Cullera també hem començat el dia amb presència de núvols baixos i un ambient molt bascós. El mateix podem veure a Xàbia, raixos solars lluitant contra els núvols que han oferit molt poca resistència. A Nàquera, també presència d'alguns núvols en començar el dia, després el dia ha sigut molt assolellat. I a Benassal, també amb quatre pinzellades de núvols alts, però que no han sigut obstacle perquè el dia ha tornat també a ser molt calorós, amb temperatures que s'han enfilat a les zones de Castelló al voltant dels 32-33 graus. A les imatges del satèl·lit Meteosat, un dia més, destacar la presència de l'anticicló, l'anticicló famós de les Açores, que en estiu es situa bloquejant el pas de les borrasques que venen per la zona de l'Atlàntic, ja sigui a la península Ibèrica, apenes alguns núvols s'han vist a la zona del nord-est. Esta vesprada, fins i tot en zones de muntanya, s'han format alguns núvols, però totalment inofensius. I pel que fa a les temperatures mínimes, continuen sense mostrar variacions. Especialment, junt a la costa, es fa difícil dormir, perquè es barregen aquestes temperatures al voltant de 23-24 graus amb molta humitat ambiental. Per exemple, a les capitals, Castelló hem tingut 23 graus de mínima, 24 a València, 23 a Alacant, però destaquen els 25 de Torrevieja, també de Benidorm, els 25 que hem tingut a Gandia o a la zona de Cullera. Les comarques prelitorals, temperatures entre els 20 i els 22 graus, i les més fresquetes les trobem en zones de l'interior, al voltant d'aixòs 16 graus d'Utiel, també de la zona de Villena i del Pinós, els 17 de Fontanars de l'Alforins, els 18 de Demuth, 17 de Villanueva de Viver o també de Vilafranca i els 19 de Fredes. En l'ampliació, en el canal visible, detectarem eixos núvols que a primera hora del matí afectaven les comarques de Castelló i punts de litoral i prelitoral de València. Després, conforme calfa el sol, ja ho venim repetint tots aquests últims dies, desapareixen els núvols i, tot i que de vesprada s'han format alguns núvolers en zones de muntanya, caldrà esperar, ja que arribi divendres, dissabte i diumenge, perquè puguin tindre més consistència i puguin descarregar alguna precipitació. De moment, tenim sol, presència d'alguns núvols al litoral, com veurem a través de les fotografies que vostès, molt amablement, ens envien tots els dies a través del nostre correu electrònic o a través del nostre Facebook. Està de Benidorm. Ens n'anem ara a Dénia, la presència d'aixòs núvols a primera hora del dia no ha sigut obstacle perquè el dia fora molt calorós. A Xàbia, també en presència de núvols baixos. I en les zones més interiors, a Bocairent, aixòs núvols apenes sí arribaven a primera hora del matí, ràpidament es desfeien. A l'Olleria, també alguns núvolets de basca, de calor. A Ondara, començava el dia amb menys núvols que els últims dies, tot i que hi havia alguns núvols baixos. Imatges també de Nàquera, a l'eixida del sol. I acabem el recorregut fotogràfic amb aquesta bonica imatge que ens arriba des de la zona de Bétera. Les temperatures màximes, com els últims dies, al voltant o per damunt dels 35 graus a bona part de les comarques del centre i de l'interior. La temperatura més alta d'avui, no figura al mapa, no he tingut temps de ficar-la, és 37 graus que han tingut a Carrícola, a la Vall d'Albaida. 36 hem tingut a la zona de Fontanars, 36 també a Anna, a Jalance, a Utiel, 35 a Llíria i a Casino. Cap al sud destaquen també els 35 graus que hem tingut a Villena, cap al centre els 35 de Xàtiva o cap al sud els 35 d'Elx i també d'Orihuela.
A la costa les temperatures no tan altes, però sí amb molta humitat, amb molta sensació de basca. 31 graus hem tingut a Alacant, 30 a València, 31 a Castelló i just en zones del litoral sud de València, nord d'Alacant, temperatures que han quedat avui fins i tot per davall dels 30 graus i també les zones de més al nord de Castelló, les zones més altes, temperatures entre els 27 i els 28 graus. Fem un recorregut ara a través de les nostres finestres per comprovar com s'ha comportat avui l'oratge. Imatges de la ciutat de València, el nostre company Javier Serer, ens han gravat aquestes imatges al voltant de la zona gràfic. 30 graus assegura la temperatura màxima a vora mar, tot i que en algun barri de la ciutat de València, més que a l'interior, les temperatures han sobrepassat aixòs 30 graus. De València es desplacem cap a Nàquera. Maria Carmen Ferrero ens envia aquestes imatges d'un dia que ens comentava que havia arribat la temperatura màxima fins als 32 graus, després d'haver tingut una mínima de 21 graus. Una miqueta de vent corria, se veia més lleugera la calor. De Nàquera es desplacem cap a Llaurí, població de la Ribera, amb 32 graus de temperatura màxima i ambient tèrbol, típic d'estos dies d'estiu. A Ontinyent, els companys de Comarcal Televisió ens diuen que el dia havia sigut calorós, amb 33 graus de temperatura màxima i apenes alguns nuvolets a primera hora del dia, però a la vesprada el cel completament lliure de núvols. A Xàbia, imatges sempre refrescants de la cala Granadella en zones de litoral. Fins i tot han quedat per davall dels 30 graus. A la zona del port, a Xàbia, han tingut 30 graus de màxima. La badia d'Altea també es mostra aquest ambient tèrbol del cel, fruit de la pols en suspensió que encara acompanya aquest embolsament d'aire càlid. L'última finestra ens porta al sud de la Comunitat Valenciana. Els companys de Canal Vega Televisió ens envien aquestes imatges d'Orihuela, una de les zones on més calor ha fet avui, amb aquests 35 graus de temperatura, després d'una nit amb 22 graus de temperatura mínima. I tenim alguns canvis en la previsió, però de moment són molt poc importants. Podem veure en el mapa l'esquema previst per demà, com l'anticicló es retira una miqueta atlàntic endins. Tenim este centre de baixes pressions que no ens afectarà de ple, però sí, esta frangeta de núvols, esta línia d'inestabilitat d'este front, afectarà el nord de la península. I tenim baixes pressions relatives, fruit de la mateixa calor, i una xicoteta línia d'inestabilitat que demà es fa pensar que, sobretot en les zones de muntanya del nord de la península, podem tindre algun ruixat i fins i tot alguna tornada de vesprada. A les capes mitges de l'atmosfera, el protagonista de les últimes setmanes, aquest embolsament d'aire càlid demà, dijous, encara afectarà tota la península Ibèrica. Fins i tot, avui estava centrat al centre, al sud de la península, demà sembla que té tendència a desplaçar-se una miqueta cap a l'est, afectant-nos un poc més de ple i fent pujar les temperatures. I de temperatures continuem parlant, de temperatures de l'aigua de la mar, que en aquests moments a la zona de l'Atlàntic es troben entre els 20 i els 22 graus, però si es fixem a la zona del Mediterrani trobem temperatures sensiblement més altes, pràcticament entre els 26 graus de la zona del Mar d'Alboran, els 25 graus de la zona del Golf de Lleó i pràcticament a tot el litoral mediterrani temperatures entre els 27 i els 28 graus. Per tant, això fa que la brisa a migdia no puga refrescar massa perquè la temperatura de l'aigua del mar està prou elevada. Amb aquestes condicions, demà destacar la possibilitat d'algun ruixat, especialment de vesprada, a les zones del nord i del nord-est de la península. Les temperatures encara tocant els 40 graus a la zona de Madrid, a la zona de Sevilla, a la zona d'Extremadura, 37 graus, també temperatura molt elevada a Múrcia, ja sigui a la Comunitat Valenciana, temperatures més o menys com les d'avui, sense massa canvis. Esta pròxima nit, temperatures que fins i tot podien pujar un poc, podran formar-se alguns núvols tancament en zones de litoral de València i d'Alacant, alguns núvols decoratius en les zones de muntanya de Castelló. I demà comencem el dia amb sol, temperatures com estos últims dies, al centre del dia ja picant el sol, ja picant la calor. I de vesprada esperem que les temperatures fins i tot puguin pujar, especialment a les comarques més centrals, les brises deixaran l'ambient, això sí, molt bascós en zones de litoral. Les temperatures màximes i mínimes previstes per demà, ahir podem veure valors ja de 36, 37, 38 graus a les comarques més centrals, les comarques de l'interior, i temperatures a la costa de nou entre 30, 32, 33 graus, per tant, continuem parlant de molta calor. De cara a següents dies de la setmana, divendres, temperatures sense massa canvis, però ja hem posat en el mapa algun símbolet de pluja, algun símbolet de tronada, perquè de vesprada, sobretot a última hora del dia, podrien afectar les zones més interiors i del nord de Castelló. I el cap de setmana es presenta calorós, les temperatures tenen tendència a pujar, tant dissabte com diumenge, especialment a les zones de l'interior de les comarques més centrals, però tant dissabte com diumenge esperem que puguin formar-se alguns núvols d'evolució en zones de muntanya de la meitat nord de la comunitat. Acabem, com fem tots els dies, a la imatge del dia de la mà de consum, imatges de la posta del sol. Consum t'oferís la imatge del dia. Pretty woman, walking down the street. Pretty woman, the kind I like to meet. Pretty woman. Yeah.
Encara tenim uns segonets per recordar-los els guanyadors del nostre concurs, del nostre sorteig de dues entrades per disfrutar d'Aquarama, de la mà de Olatxenet i també d'Aquarama. Recorden, avui dimecres els guanyadors del nostre concurs de dues entrades dobles han sigut Isabel Viorel i José Mora. Recorden que tenen que enviar-nos el seu correu per poder-los enviar, fer-los arribar les dues entrades. Murprotec, la solución definitiva a los problemas de humedad, ha patrocinado Lorache.